no escarmentamos y seguimos jugando. Cuenta algo, Jan. Teníamos una crisis con una bajara grande y los vascos... Hemos aprovechado. Sí, un poco triste. Un poco no, le hemos dado leña. Sí, estàs gravant ja. Espera, que passa el cotxe. Ja. Val. Però no sé, com que és parc natural, no sé si es poden agafar floretes. Punxat una mica. Una pedra. Va, que correrem. Vinga, va. Tinc els mugrons, tio, que demanen guerra. Gualona. Hola a tots, des de Ribes de Freser, a l'inici de la primera etapa. Esperem que heu gaudit d'aquests paisatges. Sí, avui Jo havia passat amb el Lluís Sant Vicente que